sí. Bueno, pues sí, et demanaré per com va anar. Benvinguts a aquesta tertúlia de dimecres en què us convidem en aquest 9 de juny, tertúlia 121 de la temporada, a acompanyar-nos. Ens costa extreure les conseqüències que, sens dubte, hi ha al rerefons de l'informe del Banc d'Espanya en el que ve a revelar-nos que la pujada del salari mínim interprofessional de 2019 va impedir que es contractés a 100.000 treballadors. Vol dir això que els empresaris grans, tot i que necessitaven imperiosament, diguem que a vida o mort, contractar 100.000 treballadors, no ho van fer perquè no podien fer front a aquesta pujada de salaris, que són baixos, no, baixíssims. La seva empresa es quebrava, s'esfondrava, es produïa el caos, per tant, aparatosa aportació. Fem una proposta. Els tecnòcrates del Banc d'Espanya, algú cobrarà el salari mínim? Els agradarà que a partir d'avui es baixi aquest mínim fins als 500 euros, un suposar, i així els nostres esforçats emprenedors podran contractar uns quants milers d'esclaus més? Es pot ser molt intel·ligent, tenir diverses carreres i altíssims nivells en l'escalafó funcionarial i ser, a més, un autèntic capsigrany social. I n'hi ha molts, de debò. Obrim la barra lliure. Avui hem convidat a la Maria Barberà, benvinguda, i a la Rosa Escaler, perquè ens parlin de la cooperativa L'Arrabal. Ha passat més d'un any i mig des de que van guanyar el concurs públic per construir en un solar de propietat municipal ubicat al barri antic de Manresa un bloc d'habitatges en règim cooperatiu. Parlarem aquesta tertúlia. Saludem a l'Àngel Gianfrancesco i saludem al Miquel León. Bon dia. Benvinguts. I és la primera vegada en 21 anys de tertúlia que em trobo que una fan del programa, ens demana que vinguin unes persones convidades, que en aquest cas heu sigut vosaltres dues, perquè la Carme Bosch, que és la persona que és la mare de la Rosa, que és la fan del nostre programa, això ens encanta poder-ho dir, avui fa 90 anys, i per això heu dit, venim nosaltres. Sí, senyora. Podeu felicitar-la. Bueno, Carmeta, per molts anys ets l'úter més vell d'aquesta cooperativa, i jo diré que alguna cosa hi tens a veure, que la teva filla, la teva neta i els teus bisnets tinguin ganes d'apostar per un projecte que és de vida i que tu ens l'has donat. Guapa. Molt bé. T'emociones? Sí. I tu, Maria, vols dir alguna cosa a l'àvia? Felicitats, Carmeta, t'estimem molt. Aquí estem, com tu volies. Molt bé, doncs aquí estem en aquesta tertúlia en la qual parlarem d'aquesta cooperativa, però abans tenim coses de les que parlar. Em deia el Miquel que està tip ja de corregir exàmens. Què passa a final de curs? Sí, doncs el sector a final de curs ho patim, perquè patim o és quan ens ve més feina. Doncs bàsicament perquè has de corregir, has de qualificar un munt d'alumnes i ho intentes fer de la millor manera possible, però fer-ho de la millor manera possible vol dir que hi ha un esforç darrere, hi ha moltes hores, però bé, és el que ens toca i amb molt grat ho fem, ja està. Es pot ser objectiu ser professor? Ho intentes. La lògica et diria que has de dir que sí. I, de fet, ho intentes. Però jo et pregunto si primer et mires el nom i després corregeixes. No, jo no. Inclús, jo faig una cosa que no sé si tothom ho fa, però que a mi em va molt bé, i per ser el màxim d'objectiu possible, per no quedar marcat durant tota la prova. Agafo la primera pregunta d'un examen i corregeixo la primera pregunta de tothom. Agafo la segona pregunta i corregeixo la segona pregunta de tothom. Per què? Perquè si tu, com dius, llegeixes el nom, d'alguna manera estàs, entre cometes, condicionat. Si agafes la primera pregunta, com que et van passant tots els alumnes, no tens temps a llegir-los, amb la qual i et centres molt més bé, fer-ho molt més acurat, buscar els detalls d'on ho ha fet, d'on ho ha fet, i a partir del global, doncs, treus el que seria la resposta òptima en aquell cas. I també, en certa manera, suposo que també et desxifres si els alumnes t'han entès quan tu ho vas explicar. Evidentment, és que hi ha una cosa que el temps t'ensenya, que és que quan hi ha un examen no només s'examina l'alumne, també s'examina el professor, perquè d'alguna manera tu els has hagut de transmetre uns coneixements que en el seu moment, quan ells ho escriuen o intenten explicar-ho o intenten comentar-ho, doncs te'n dones compte fins a quin grau has arribat. Hi ha gent que ho ha entès molt, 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 i també, malauradament, hi ha gent que no ha entès res, res, res. I dius, ostres, aquí hi ha un percentatge doncs, que no hem fet massa bé la feina o cal fer-la millor.
Miquel, una pregunta te faré. A veure, con lo que está fent él, ¿eh? Sí. Tú que ahora estás corrigiendo los exámenes finales de aquel curso, todo esto que hemos pasado ahora, con presenciales, con videollamadas, el nivel estudiantil ha baixat, ha pujat, està, se manté el bé, perquè és molt difícil, ha sigut, no? A veure, jo penso que una miqueta ha baixat, però no ens hem d'alarmar tampoc. És a dir, estic segur que aquesta promoció i l'anterior, el global és més petit, o el global en general és més petit que la fa dues promocions, que va ser un curs completament presencial, això és cert. Però els centres, una miqueta per lo que és el pla de centre, el projecte educatiu de centre, el que ens han dit és que no podíem fixar les classes les classes que no eren presencials el mateix dia, per tal de que les assignatures que no hi fossin els alumnes, evitar que es fossin sempre les mateixes, i per tant el que hem fet ha estat intentar, dintre les possibilitats, doncs que les classes semipresencials fossin cada dia de la setmana una, un dia diferent. Perquè no tots els alumnes tenen el mateix... Tothom té el mateix el dia. Les assignatures del dilluns totes són les mateixes, però no tenen per què ser les del dimarts. Amb la qual cosa, si una setmana fas dilluns semipresencial, tota la resta és presencial i afecta menys. En la següent setmana, si és el dimarts, t'afectarà uns mòduls, però la resta de dilluns i a partir de dimecres, no. És a dir, el que hem intentat és fer-ho semipresencial de tal manera que no fos sempre el mateix dia, per tal de que l'afectació fos mínima. Quan fèiem semipresencial, que ho fèiem, perquè és una cosa que és real des del mes d'octubre, finals d'octubre, doncs el que fèiem és sempre deixar el que és la part teòrica per el que és la classe telemàtica. Uh-huh. I quan els alumnes estiguessin al centre, sempre fer-ho el més pràctic possible, és a dir, utilitzar les aules de taller i les aules de laboratori, que són pràctiques, quan fossin presencial i quan fos teòric, fer-ho telemàtic. Bueno, és una opció que a vegades... Bueno, aquest curs encara t'ho has pogut mig manegar, el que va ser terrible va ser l'altre, perquè de cop i volta un dia hi vas 8 hores, i el següent diu, no, és que vostè no cal que torni, al començament eren 15 dies, va passar el mes i vam estar com mig any sense tornar-hi. Uh-huh. No? I dius, ostres, ho hem intentat gestionar de la millor manera possible, jo crec que ha anat bé, raonablement bé. I els alumnes també... Sí, els alumnes estan molt farts, eh? Sí? Sí. De què, del curs o de no poder... De tot plegat, però de no poder anar a classe, encara sí. Que sembla mentida, també. Sí. Perquè l'aula t'aporta uns coneixements, però tu realment, quan guanyes valors personals i socials de l'ensenyament, és quan comparteixes estones amb companys, bueno, miqueta el tema de la convivència et fa incrementar valors que l'aula no et pot donar. De la vida també. Evidentment, no? Evidentment. Sí. I jo crec que el que han guanyat els alumnes, sobretot d'institut, que ja miren més o s'estan preguntant més coses, és, jo quan estaves parlant, tu pensava en la capacitat dels maquis, no? De sempre anar-se adaptant a la situació perquè tens un objectiu, que és aquells nanos, no? I tu, el que tu explicaves és d'un anar adaptant tota l'estona, que jo no sé si hauran après moltes matemàtiques aquest any, però si tenen professors com vosaltres o veuen aquest moviment, és una lliçó de vida, que és el que... També necessiten aquesta edat, jo crec. Jo estic d'acord, eh? De fet, una de les coses que l'ensenyament t'ensenya, valga la redundància, és que les programacions d'un curs són ben vives. Que tu el que preveus al setembre no té per què serà el que faràs. O sigui, tu al setembre preveus que al març faràs una cosa, però la quantitat d'alumnes, el coneixement que tenen els alumnes, els coneixements previs que tenen d'una matèria els alumnes, et serà més ràpid o més lent. L'experiència, evidentment, la motivació, completament d'acord, eh? L'experiència et diu que sempre aniràs molt més lent del que has previst, d'acord? I que a vegades ja t'amaris, sobretot els últims temes del curs, no dic que no es faiguin, però segurament es fan amb menys dedicació i amb menys hores del que seria requeriment, o que, per exemple, hem fet els primers temes. Però... sempre ha anat així i difícilment penso que pugui canviar. Perquè tu quan al començament de curs planifiques, ho fas amb un optimisme terrible i tens molt material per fer i moltes ganes, però al passar el temps te'n dones compte de que a vegades dius, ostres, ja acabarem, ja, però no acabarem de la mateixa manera. Fes amb totes les feines que li poses passió. Llavors, si estàs amb éssers vius en creixement, és molt més delicat i molt més important pel col·lectiu i tot plegat. Però en realitat sempre és així, perquè la vida és vida i si tens adolescents
que a sobre són una vida canviant i amb preguntes tota l'estona, això està present a tot el curs, encara que fos impecable tota la programació. No? És vida que corre i, per tant, vas adaptant. I jo amb el que m'he quedat de tu és que tu analitzes la teva comunicació amb els alumnes quan veus el que han rebut. I això és importantíssim. I, perquè dic ensenyar sempre és ensenyant aprenem, això ho diu molta gent o ho tenim bastant assimilat, que, no? Però quan tu has dit que tu analitzaves el que havien après a partir d'aquella pregunta que tu feies, depèn de com la rebien, t'estaves analitzant més la teva comunicació cap enfora, o tant com el que ells han après, això, com a nivell de professor, i ara no vull tirar floretes, però entendre-ho així és el millor pels nanos, és el millor que poden aprendre com a lliçó de vida. Correcte. Estic segur que tots els profes d'alguna manera també ho fem. Ho fem tots. Molts perquè t'ensenya. Sí, la professió t'ensenya, d'acord? L'intercanvi, sí. Vull dir... I que, a més, crec que ja hem passat la fase aquella de que el professor que més suspenia era el professor bo perquè era molt dur. No, el professor que més suspèn, que es planteja ell mateix si se sap explicar o si no se sap explicar. Uh-huh. Perquè crec que, al final, els professors el que voleu és que el màxim d'alumnes possible aprovin, perquè vol dir que us han entès i que han après. Sí. Correcte. A mi quan jo veig un examen que l'alumne dius, ostres, aquí hem pecat, perquè alguna cosa no li hem sabut transmetre per fomentar l'interès, interessar-se per la matèria perquè la pugui fer ell, entre cometes superguiat, però que la pugui fer ell, a vegades no ho aconseguim, i sap greu, perquè les hores les has dedicat igual, hi haurà un percentatge al que ho ha aprofitat, hi haurà un percentatge baix que no ho haurà fet, però sempre has d'anar a buscar el per què no ho han fet. Clar. I després una de les coses que també demostra molt el tema és la maduresa. Mm. Un alumne tu el reps d'una manera al setembre i al cap d'un any, quan tenen 16, 17, 18, 19 anys, diguem-ne que el grau de maduresa que tenen al setembre amb el grau de maduresa que acaben el mes de juny, finals de juny, te'n dones compte que hi ha gent que ha canviat. I te n'adones que ha canviat quan van a fer pràctiques a les empreses. A l'institut són d'una manera, però quan aquest alumne mateix ha compaginat feina i escola, o institut o universitat, d'alguna manera te'n dones compte de que ha crescut superràpid i te'n dones compte de manera que dius, ostres, quan vas marxar el mes de gener a l'empresa d'una manera, jo crec que has rebut pals, perquè quan hem començat a treballar tothom ha rebut pals, intentant que sigui el més lleuger possible, però també en rebem tots. I quan ven el mes de juny, ostres, te'n dones compte de que doncs hi ha un percentatge que ha madurat, que no és el mateix. I això també ens ajuda. Surten del niu i saben estar. I sí, sí. També ens passa als pares això, que a casa són d'una manera i després els veus a fora i dius, ostres, tampoc ho hem fet tan malament. Nosotros lo notem molt en los nanos que vienen como voluntariat. Sí. Nanos de 14, 15, 16 anys i estan 2 meses, 3 meses con nosaltres i com canvia. De quan han començat, a los 3 meses que están con nosotros. Perquè veuen la realitat de la vida. És acompanyar la gent. No t'imagines. La gent de bo que són, los nanos, però boníssim. Parlant del voluntariat, Àngel, diumenge veu tallar la carretera de Vic. Culpa de vosaltres. Nosaltres. Claro, per fer-lo tanta propaganda. Sí, la veritat que ha sido un éxito rotundo. Rotundo. Bueno, explica una miqueta què va passar i què veu fer. Bueno, hemos fet un... Lipdap. Parar la carretera de Vic. Desde el garaje blau al Ponte Ferro. La verdad que tenim 3 o 4 voluntarios que son la Sonia, la Ana, que han fet aquel baile, la coreografía para 3 zonas distintas. Yo he anat a pintar la carrera a la nit anterior, el dissabte a la nit, y son 220 metros. 600 personas bailant. Es impressionant el que s'ha fet. I segons m'han dit algun historiador que estava, dice, mai s'havia fet algo así en Manresa, de ballar 600 persones. Sí, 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 i a més, tot, de petit a gent de 80, 90 anys han vingut, de tot el lloc. I bueno, ja sabes molt bé que los sanitarios, para donar las gracias, el reconocimiento a la gent voluntariada, tanto sanitarios como los mozos de escuadra, la policía local, la Creu Roja, si pongo los castellers también estuvieron también. Bueno, si me poso a hablar me perderé de algo, pero es algo impresionante. Eso sí, siempre
sempre mantenint la distància. Clar. Sempre. I amb mascareta. I amb mascareta. I més perquè jo estava ahí com un dels responsables, també, m'entén? I quan entrava la gent, tothom se media la temperatura. I mascareta. El que no tenia mascareta, li donàvem una mascareta. Però a més, per més que tinga mascareta, també li donàvem una altra, al sector que pertenecia. Ja específicament per això. I a més, jo que he pintat el carrer aquell dia, 2 metres endavant i 2 metres al costat. Ho hem fet. Però impressionant. I lo bé que ha sortit. I tothom responsable i respondent molt bé, molt bé. I se quedava, tu tens el punt, l'altre, tothom. Però la gent havia assajat o no? Ho van aprendre sí, allà? Sí, lo que han fet esta noia és sí. Que, bueno, se tenien que apuntar, tot el sí. Que volien participar. Sí. Una vegada que s'apunten, lògicament, el telèfon i l'e-mail. M'entén? I a través del telèfon i l'e-mail li mandaven la coreografia para que l'ensayi en casa seva. És impressionant el que han fet. Per això digo, una intel·ligència única tenien aquestes noies. I les 3 hores a dalt d'aquell aparato que tenien allà, bailando i vigilando a la gent, no? I decía molta vegada, dice, de aquí, claro, estaban a 5 o 6 metros de alçada. Con un elevador que no han deixat, m'entén? I ahí ensenyaven tot. Dice, si vosaltres veu aquí cómo se ve todo recto, son 600 personas, eran 175 filas. O sea, porque lo he fet tot, por eso lo digo, 175 filas, 2 metros de costat y 2 metros a radera. 175 filas. Es impresionante. Dice, ya verá cuando surta el vídeo. Bueno, vosaltres han gravado molt bé, sí. Lo viste, estaban los drones grabant, bueno, tothom, no? I dentro d'una setmana lo tindrem ja... Quina moguda però que veu. Molt. Està molt bé, perquè això dona vida a la ciutat. Però jo sempre digo que si no fueran per vosaltres, per los medios, sí, de veritat, Pilar, sí. Ja sé que sí, tu eres muy humilde, però és verdad. Es verdad, es verdad. Si no fueran por ellos, nos han donado un cop de mà fabuloso. Bueno, i sempre agradecerem. Però Àngel, no és qüestió d'humilitat, ni molt menys, és qüestió de que la nostra feina, la del periodista, no ha de ser sempre anar a burxar què es fa malament i on estan els desastres i anar a criticar, sinó anar a construir, que és el que hem de fer, i no dedicar-nos sempre a ui, això està malament, ui, això està mal fet. Home, si és una cosa d'aquelles que clama al cielo, sí que s'ha d'explicar. Sí, no. Però criticar per criticar és una pèrdua de temps, és un tipus de periodisme que en aquesta casa no s'estila. Però n'hi ha alguno que li dedica un minutet, ni a un altre com vosaltres, quasi tots els dies estaven dient, no? Sí, sí. Ahí está la diferència. Sí, sí, sí. Claro, un minutet a una setmana, a lo mejor se perde, pero todos los días, es bo, Doncs va, que boníssim. Tenim uns minutets per parlar de l'Arrabal. Aquí comença. Què és la cooperativa l'Arrabal de Manresa? L'Arrabal és una cooperativa d'habitatge en cessió d'ús. És una paraula que està venint sent utilitzada des de fa poc temps. Som un grup de persones que ens hem trobat per construir un edifici que serà per la ciutat, que utilitzarem en cessió d'ús. O sigui, hem format una cooperativa, que és la que farà l'edifici, en un solar que vam participar en un concurs de l'Ajuntament i se'ns va cedir, i el tenim per 75 anys prorrogables, a 90, no? Crec. Bueno, sí, i aquesta gent, aquest col·lectiu, hem format una cooperativa que farà l'edifici, per tant, l'edifici serà de la cooperativa aquests 75 anys, i els que hi viurem pagarem com una mena d'entrada, que és una quota inicial, en diem, i després una mena de lloguer, però no serà mai nostre, no podrem ni tenir-lo, ni donar-lo als nostres fills quan no el fem servir, ni especular amb ell. Per tant, és una manera de funcionar nova, no? No volem que sigui la vivenda que sigui de propietat, sinó que sigui d'ús només. Uh-huh. On està ubicada? Perquè estem veient imatges, els que ho estan veient per la tele, sí. Però els que ens escolten per la ràdio no sabran exactament on està. És un solar que hi ha a la plaça Hospital, el número 10. A darrere l'Anònima? Sí. Sí. Està entre la plaça Hospital i l'Anònima, diguem. Veieu l'Anònima? Sí, l'Anònima, sí. Molt bé. Xamaneia, escolteu, i com neix? Explica'ns, Rosa, com neix aquesta idea això de crear-ho? Neix de la voluntat de viure d'una altra manera que aquesta tant d'esquena entre famílies o entre individus que portem bastantes generacions que hem alimentat això, i algunes persones que ens semblava que podia haver-hi una manera de fer diferent,
n'anem parlant des de fa molts anys. Alguns porten 8 anys, els altres 3. I va començar amb una idea que primer es va intentar a Sant Vicenç, amb un edifici que hi havia en aquell moment que l'Ajuntament semblava que podia cedir, i després va continuar a Manresa, i a Manresa ja fa uns anys que hi treballem, i a partir de l'any passat ja és oficial, que és una voluntat d'aquests individus i de l'Ajuntament de posar-se a treballar amb alguna cosa nova. Però sí, ve d'anys, i ens en queden uns quants encara, perquè no deixa de ser un prototipo, i els prototipos, els que sabeu de la indústria, sempre són més cars, sempre són més llargs, i és una cosa relativament nova amb el tema de la associació d'ús, perquè fer-se un habitatge, una colla de gent, això des dels anys 70 a les masies rurals ja es ve fent, no?, de col·lectius que se'n van a viure junts. Però nosaltres volíem que això fos ciutadà, que fos allà on vivim, i que passin, que nosaltres hi poguéssim posar el pols de la individualitat d'aquest grup que es fa, però que es fa pel comú, diguéssim. No? Per tant, estem parlant de 5 plantes, 18 habitatges amb espais comuns. 18 habitatges serien 18 famílies, ho entenc bé? Sí, en diem unitats familiars, unitats de convivència, UECs, en diem. I el nostre grup té la singularitat que té moltes edats diferents, no? Tenim el més gran, que és el Felip, que crec que ja té 74. 72, crec. No, 73, doncs. Bueno, I el més petit és l'Aran, que està vivint a Berlín, però que vindrà cap aquí aviat, d'aquí un temps, i té 2 anys. O sigui que tenim diferents unitats familiars, que són sèniors, en diem, d'altres que són famílies amb criatures, i d'altres que són gent jove. Però el que ens interessa és això, aquesta intergeneracionalitat, aquest cuidar-nos, no?, fer com una mica de tribu, no? Els grans cuiden els petits, després els petits poden ajudar els grans amb altres coses, no? Els nens petits també tenen avis a casa que hi poden tenir relació més propera, els avis no estan sols, també es poden cuidar de coses que els adults que hem de treballar, doncs, no podem tenir en compte. El tema de compartir espais comuns és sobretot aquest, no? De poder-nos, volem compartir un menjador, volem compartir una bugaderia, volem compartir espais de tot l'edifici que seran, doncs, per tenir-hi llibres o per tenir-hi unes plantetes, i a més tenim uns locals a baix que volem obrir al barri, que volem tenir una paret amb el barri que sigui permeable, no? I poder oferir coses també dels nostres espais a la gent del barri, conèixer la gent del barri. Alguns, 3 o 4 famílies ja viuen a la plaça o als voltants del barri, vull dir que no som tampoc, ara anem al barri, no? Molts ja hi som i coneixem la idiosincràsia del barri, i compartir i fer un espai que també això sigui per la ciutat, que la ciutat el conegui, que se'l senti seu. No volem donar la impressió que anem allà 4 famílies a muntar-nos la nostra història, sinó que allò serà viu, hi haurà canvis, hi haurà moviment, i serà de la ciutat, no? Sí, replicable, eh? O sigui, la idea que nosaltres... perquè a Barcelona està passant moltes coses amb el tema aquest, és un ajuntament que pot fer-ho i té la voluntat de fer-ho, i l'associació d'ús està creixent en els últims 2 anys moltíssim. A Europa hi ha coses molt més grosses també que estan anant i que estan ja políticament sent importants, en el sentit de que aquest sòl, que és de tots, que és el sòl municipal, serveixi per tots i no torni a passar mans immobiliàries en el futur, que sigui un precedent que està costant molt de ser, però que és una realitat que pot fer-ho tothom, diguéssim. A nosaltres ens està costant perquè és el primer, però el que creiem que és bo d'això és que és replicable i que va sent, no? Va sent amb molta dificultat, perquè s'han de fer fins i tot lleis al voltant d'això, no? I perquè quan la Maria explica el dels espais comuns, d'alguna manera l'edifici ja està pensat com en el pati, com que tinguem un pati, no?, que és allà on hi havia les famílies veïnes i els que convivien, i els espais privats. Però de cara en fora també, i el compromís ja és amb l'Ajuntament també, que el local que toca peu de carrer és un local obert, on les famílies que som grans podem aportar coses o podem obrir l'espai per les coses que passin al barri. I per tant no és una cosa ni tan diferent en el sentit de lo que és bo, perquè això ja ho fèiem a les colònies tèxtils fa no sé quants anys, encara que obligadament, o els corticos andalusos, o allà on hi ha hagut microconvivències de famílies àmplies, de quan funciona per la voluntat de ser-hi, encara més bonic, perquè tots tenim les mateixes ganes,
però que això no és una cosa tancada per nosaltres perquè som amics, perquè ni érem amics, érem gent que veníem de diferents llocs, i perquè volem aquesta apostar per això, no? Uh-huh. Llavors, però, si és possible, dir... serà més replicable, més fàcil pels que vinguin. Ara dono entrada, sí, Àngel, només apuntar una cosa, que feies la comparativa, que a mi no m'agrada massa, de les colònies tèxtils i els cortigos, perquè allà el que hi havia és esclavisme, sí, i aquí és amb total llibertat. Allò era per força, per això dic, és molt diferent quan aquest però la setmana fa 15 dies... O sigui, el model és aquell, però sense... Ho dic perquè, en el fons, tots tenim en la memòria que fins i tot en aquestes circumstàncies el que funcionava era l'ajuda mútua. Sí. No? Sí. I això, per això amb les jornades vam portar l'Assumpta Montellà, que no és experta en cohabitatge, diguéssim, que és historiadora, però que va fer aquesta part de la memòria que tenim des de lo proper, que, eren, que és el Llobregat, no? O el Cardener. Sempre rescatem la bondat de la convivència, malgrat les situacions, i si parléssim de les guerres i dels camps de concentració, també, no? Mm. Per tant, posar això a la vida, després de 50 anys que anem més per cultura, per tot plegat, a viure sols, la meva generació, el repte era anar a viure sols, i sols, i sols, i jo em cuido l'esperit, em cuido el cos, no sé què, però sempre estem... quasi anant a l'ego, no? D'alguna manera. Sí, és un estat egoic. Tornar a rescatar tot això, que fins i tot en les èpoques més dures li hem trobat la bondat, com en el cortijo, com en la colònia, i fer-ho des de la voluntat de que això és el bo, i que no estem obligats, al contrari, que portem molts anys, que si ens haguéssim pagat a preu de manobra les hores que portem a treballar pel tema, ja tindríem els fonaments com a mínim fets. Vol dir que quan t'hi poses així, ha de ser de bondat això, per nosaltres o pels que vinguin, però si més no és una experiència a oferir. Al final nosaltres pensem que és l'essència humana, no?, la de compartir, sí. O sigui, vosaltres volem creure que exacte, no? No? Que aquestes coses, quan la gent es posa a treballar conjuntament i en grup i surt al carrer 600 persones a ballar, o tenim aquestes... Nosaltres volem defensar aquesta part de l'ésser humà, no?, i ens trobem que, no sé si el capitalisme o el sistema aquest on estem ens han anat individualitzant per fer-nos més carents, i cadascú amb la seva rentadora i cadascú amb la seva tele i el seu cotxe, no? I necessitats d'anar sempre guanyant més diners per mantenir tot aquest estatus, no? I al final estem sols a casa nostra, que per demanar l'ajuda al veí fins i tot ens costa, no? Doncs volem recuperar aquesta essència de l'ésser humà i demostrar als nostres fills que les persones, si cooperem, ens en sortim molt millor de les coses, no? Àngel. No, jo volia que m'aclari una miqueta, jo no sabia res d'esto, de veritat. A veure, esto faran un edifici, sí. Esto qui lo porta? Lo portaran vosaltres, la gent, que és una cooperativa, sí. Me sembla, no? Una cooperativa. És una cooperativa. De cohabitatge. No és la comuna, eh? No, la de cohabitatge. Però tenen soci, són soci que paguen una quota mensual per mantenir tot aquest. I l'Ajuntament també li do un cop de mà per mantenir tot aquest i portar-lo també, no? Assessorar-lo una mica en tot. A veure, l'Ajuntament hem treballat conjuntament des del moment que es va visualitzar aquesta possibilitat de la cessió d'ús, i de que ells cedissin uns edificis que estaven caient i que es podia, no eren, diguem, recuperables tal com estaven, i que per fer edificació nova doncs es podia tractar això, i vam estar 2 anys abans de fer visible, bueno, visible, de portar-ho, podia haver estat cessió d'ús o una altra mena d'acord, que ara no me'n recordo. Cessió directa. Però bueno, que ho hem estat treballant, també hem estat acompanyats per la Dinamo, que ja ha fet, és una fundació a Barcelona, que ja ha guanyat algunes altres sessions d'ús, van fer l'edifici de la Borda, que a Barcelona és de 50 i pico a 40, més gran que el nostre. I també hi ha la financera COP57, que no és banca, sinó que és financera i és una cooperativa. Llavors, dintre d'aquests col·lectius hi ha gent que ja han treballat molt en tot això. Hi ha una fundació que té arquitectes, té gent d'economia i treballen amb COP57, malgrat són... dintre de tot el món de la xarxa d'economia solidària hi ha cooperatives molt consolidades, tant amb economia com... Llavors, hi ha un grup que és la Dinamo, que és una fundació on hi ha la part d'arquitectes, de gestió, i això que ens ha anat acompanyant també per tot aquest treball conjunt amb l'Ajuntament, perquè és nou per tothom, tant per nosaltres, que volem fer-ho, però...
per lleis, per manera de fer, no s'ha fet, com per l'Ajuntament. Llavors hi havia el president de Barcelona, que ha caminat amb 3 o 4, i ara sí que està desenvolupant ja molta més quantitat, però són, diguéssim, els més antics de ciutat. Cohabitatges a pagès, diguéssim, n'hi ha d'altres. I amb cessió d'ús a ciutat, a Manresa som els primers de comarques, i a Barcelona no n'hi ha gaires encara, malgrat a Berlín no, n'hi poden haver 300, no? O Berlín, Alemanya. Però ha sigut un treball conjunt per fer-ho possible. Fins aquí, nosaltres som un grup que com a cooperativa funcionem i decidirem com i el que hem d'acabar pagant i ho costejarem nosaltres, però serà de la cooperativa. I el terreny continua sent de l'Ajuntament fins a aquests 75 anys. Que ens acompanyem més o no ho hem d'anar veient en el camí també, si hi ha voluntat política des de l'Ajuntament. De moment hi ha la cessió d'ús, en aquesta cessió d'ús ja s'incorpora aquest local que dèiem a primera planta, que serà municipal. O sigui, hi ha acords presos i a partir d'ara doncs, també hem d'anar veient si amb algunes coses ells ens poden avalar més o acompanyar millor o facilitar-nos, perquè és complicat. Complicat i car, per el que dèiem, no? Per nosaltres. O sigui, el sosteniment econòmic de fer créixer tot això és nostre, la responsabilitat però és sí nostra. Que, un segon, eh? Sí, sí. Però sí que països com Holanda o Uruguai sí que és el propi estat qui ho impulsa. Sí, clar, perquè, per exemple, Berlín des de la Segona Guerra Mundial va ser un fet, el moviment Ocupa, no? Clar. I va començar tot... així, però després... Com els edificis estaven... Sí. Però hi va ser tanta gent, després hi va haver el tema dels objectors de consciència, que va portar molta gent a Berlín amb consciències d'aquestes ja més de cohabitatge o més de moviments alternatius, i tot això quan Berlín va tornar a ser capital es va endreçar, diguéssim, no? Aleshores hi va haver grups que van continuar, es van fer responsables de l'edifici amb l'ajuda de l'Ajuntament, hi ha molta diversitat aquí. A Uruguai ha sigut més un moviment des de la gent que s'ha empoderat i s'ha posat otxos, no, diguéssim, i a Berlín ha sigut una cosa que ja existia i que per tant se li ha donat una forma jurídica i en aquests moments estan superavançats perquè tant reclamen la responsabilitat política com la dels mateixos habitants. Els habitants d'aquestes cooperatives no es poden vendre els edificis després o perquè canvien de generació. Vull dir, està tot ja tan regulat com perquè és un guany humanitari i social que això aquí ja no es toca. És com, diguéssim, si ara l'aigua fos de tots, ja no la tornaríem a privatitzar, no? Una mica, si tinguéssim la consciència que... Doncs és una mica això, si anem guanyant aquest territori, que ho fem més fàcil... Doncs que no torni a passar que per un canvi de en 25 anys o en 15 hi hagi un canvi de moviment i això se'n vagi a fer punyetes, no? Miquel. Bueno, jo, bueno, se'm pregunto, o m'agradaria fer-vos tres preguntes així una miqueta. A mi el que em sobta és el tema del concepte, val? Perquè el concepte és molt diferent a el que havíem vist d'habitatge fins ara. O sigui, fins ara veiem l'habitatge com un bé patrimonial, que un bé econòmic, que era privatiu, que d'alguna manera doncs, intentaves treballar tota la vida fent el millor possible per poder tindre el millor habitatge. Clar, el concepte et canvia, perquè m'esteu dient que és un habitatge que és de 75 anys ampliat per 90, però que en cap cas mai és teu. Si no, tu el que pagues és un ús per fer poder viure en aquell pis. Clar, per tant, el concepte ens canvia, però... Hem fet una volta amb mitjó de manera interessant. Sí, però tu pensa que des dels anys 90, que és com oficial el tema del clima i del planeta, estem pensant, per exemple, si el plat en som consumidors o en som usuaris. Això ja està portant en el planeta. Però és que hi ha moltes coses. Sol també, del sol també. Sí, però... Llavors som usuaris o som consumidors de la vivenda també. I una mica va per aquí, que això podríem parlar-ne molta estona i cadascú viu o hi arribem de maneres diferents, però... És una mica des d'aquí, no des d'aquesta bondat que parlàvem fins ara dels valors de conviure, sinó també del dret o el com treballem amb el planeta i el sol n'és una part. I això, actualment, les capitals del món són les que marquen tot és sol. Sí, sí, sí. El que està passant amb lloguers. És a dir, el preu del sol. La visió és diferent, però és que jo fins i tot... Hosti, jo us la compro, perquè el concepte és molt diferent, és una altra manera de socialitzar la riquesa, d'acord? D'alguna manera tenim un edifici i estem socialitzant de que una petita quantitat de diners, no sé què és, doncs tothom pugui fer-ne ús i que tothom tingui dret a tindre un habitatge. Clar, això
Això és un paradigma que, ostres, que fins ara no s'havia vist així, sinó que malauradament era al revés. Uh-huh. Després, m'acabo dient que teniu a dintre de l'edifici zones d'àrees comunes. Sí. Entenc que els edificis que són privatius, és a dir, el que hi ha de la porta cap a dintre de casa teva, hi haurà diferents tipus d'habitatges, no tots seran iguals. Sí, no, tenim diferents... O sigui, tots seran iguals en quant que tindran cuina i lavabo. Sí, però vull dir en quantitat de metres, sí, perquè sí. Les necessitats que té una família de 6 membres no és la mateixa que... Tenim la L, la M i la S. Val. I a més seran mòduls que es podran regular. Si, per exemple, si hi ha una S i una L juntes, doncs hi haurà una paret que quan, si aquesta situació canvia, podrà regular-se i fer dues M's, per exemple. Vale? Perquè els arquitectes aquests que tenim, venen d'aquesta cooperativa que explicava la Rosa, que es diu La Col, ells han pensat que, clar, això serà un edifici viu, que la gent entrarà i sortirà, i que, bueno, clar, és una situació que pot variar, no? Doncs això, que en un moment donat, un lloc on hi ha una família gran pugui marxar i aquí n'hi ha una de petita que igual també marxi, vinguin dos de mitjanes, doncs llavors es pugui canviar aquesta paret i són mòduls, són regulables, no? I tenim això, tenim L's, M's i S's. Fantàstic. I cadascú té la seva part privativa amb els seus mínims, eh? Però clar, són petits, perquè ens hem hagut de repartir entre tots els espais comunitaris. Clar. Pagarem un preu de pis gran per un pis petit, però clar, comptem que tindrem molt espai comú. Un altre tema també molt interessant és que voleu que l'edifici sigui respectuós amb el medi ambient, en quant a sostenibilitat, plaques solars, etc. Sí. El projecte arquitectònic és molt elaborat, té tot un sistema de ventilació també que afavoreix que la climatologia, que hi hagi en cada moment, ens afecti mínimament i puguem ventilar quan fa molta calor o puguem tancar quan fa molt fred, no? I així és també uns aïllaments importants per mantenir les temperatures. I sí, plaques solars, el sistema de... També ara estem mirant com ho farem amb les aigües brutes, bueno... Nosaltres som gent normal i estem fent màsters de tot, d'economia, d'arquitectura, de... Això és el que té de bonic, també, perquè estem creixent a molts nivells que ni ens havíem imaginat, no? De tant de números com de coses d'aquestes que sents parlar, que estàs a favor, perquè tot això és a favor del planeta, però quan t'hi fiques és tot un món, cada cosa. I de convivència, perquè som un grup que hem anat a petar aquí perquè tenim aquests interessos comuns, però... Però que no som experts en res, vull dir, ni en arquitectura, ni en cursos de convivència, diguéssim. Ni en cures, també ens hem de cuidar, i ens hem de mirar, i ens hem d'entendre, i tot això és un treball que no és fàcil. Després hi ha una cosa que... És un canvi de mitjó que deies tu. Sí. M'ho ha semblat, eh? Vull dir, és que la idea... M'he passat 40 anys a davant d'un equip de vendes per defensar una col·lecció, per dir alguna cosa. I tu saps que d'entrada ja tens uns oponents o que tindràs uns no sé què. És tan diferent això de parlar davant d'una assemblea, no? Clar. Que és molt bonic, perquè davant d'una assemblea que t'hi jugues molt, perquè no és una assemblea de sardanistes que ens hi juguem el pressupost de l'any i les sortides que fem i si ens fem més amics bé i si no ballem, no? Que és per el que hem vingut, vull dir, no és per desmereixer, però és una història que ens hi juguem els calés i la família, d'alguna manera, no? Que és la convivència. Per tant, aprendre de tot és la girada de mitjó. Per mi és un aprenentatge parlar davant d'una gent que t'escolta voluntàriament i amb ganes, o parlar davant d'algú que saps que va per allà perquè producció té aquell problema, l'altre té l'altre, bueno, i això és un búnquer. No? Sí. Llavors, mirem aquest canvi de mitjó, i... de com ens relacionem, també, que també n'hem d'aprendre. I com ens organitzem. No tan fàcil. Això també jo crec, jo no ho sé, però jo mirat des de fora, a mi em sembla que, malgrat és complicat, perquè els interessos d'una persona no té per què ser igual que els del costat, no de més enllà, el que us uneix és que voleu que el projecte tiri endavant, perquè tirant bé el projecte tindreu una repercussió vosaltres els propers 75 o 90 anys. Per tant, i la ciutat, i més gent que puja. Ara anava aquí. Yeah. Els 90 anys que et vindran i que tu estaràs com a participant d'aquest projecte, quan més bé l'encaris al començament, més rèdit podràs tindre els propers anys, amb la qual cosa això... Doncs això ajuda també, eh? Vull dir, ajuda l'entesa, ajuda que tothom hi vagi, ajuda a fer un d'arquitecte, un altre de paleta i un altre de comptable. I perquè... una altra cosa et diré, ajuda que els vells no ens sentim inútils. Bueno, a més a més això. Que també va molt bé, eh? I parlant una miqueta de la bellesa bé baixa, a mi el que m'agrada molt és que sigui el barri vell, val? Perquè, ostres, al barri vell ja s'hi fan coses.
però jo crec que se n'hi han de fer moltes més. Sí. I que hi hagi projectes d'aquest tipus ajuda que no sigui el primer, sinó que potser tindrem un altre edifici, una altra zona, una altra... Un altre buit a Manresa que no tenim, clar, ara mateix està buit, doncs, ostres, si aquest ha anat bé, i el barri vell els ha anat bé, és una altra manera d'incentivar, doncs, que hi hagi més projectes d'aquest, perquè jo estic segur que cada vegada més anirem a aquest concepte que esteu intentant transmetre vosaltres. I encara que ens equivoquéssim i ho fem molt malament, ja hem fet passets perquè d'altra gent, però d'altres maneres. Clar, perquè l'Ajuntament ja s'ho ha plantejat, gent de la ciutat ja s'ho ha plantejat, i si acabarà sortint bé, i a més farem portes obertes i podrà venir tothom qui vulgui i anirem a fer xerrades on calgui, no? Perquè no anem a fer... O sigui, tenim clar que serà una feina per tota la vida, això, no? Que nosaltres el que volem és que això sigui replicable, que sigui taca d'oli i que vagi creixent i que Manresa en surtin molt més, i que la comarca en surtin més, i que acabi passant com a Alemanya, no? Que d'aquí 30 anys n'hi hagi 300. No? D'alguna manera, quan tu deies la girada de mitjó, jo em faria una altra aquí, que és el que a mi em toca per edat, que és l'herència. Hem estat molts anys pensant que l'herència era l'estatus que tu podies deixar. I quan aquest estatus del 2008 se'ns va anar fent orris, molta gent de 50 anys es va suïcidar, perquè la seva herència era una hipoteca. Jo em quedo amb l'herència de deixar que els meus nets creixin vivint, que això és possible, encara que no ho fem perfecte. Aquesta és l'herència que els grans ens descansa quan ens n'anem, almenys a mi. No? De que, o com el teixidor, que ja no pot ensenyar teixir perquè es van tancar totes les colònies de cop o totes les fàbriques, que aquest no sentir-te inútil, sinó que els joves vegin que tots anem fent, que això és vida, no? Mm. Sí. Bueno, quan vosaltres parleu d'una cuina i un menjador de grans dimensions, dues terrasses, zona per convidats, bugaderia, pàrquing, creieu que avui en dia estem preparats per viure d'aquesta manera? No. ho haurem de provar. Sí, sí. Nosaltres encara no hem decidit ni quins àpats farem junts ni res. Hem decidit que Llavors la compra s'ha de fer conjunta. Sí, sí, sí. No? Algú s'ha de dedicar a fer la compra, un altre s'ha de dedicar a fer una altra cosa, i on tu no arribes, arribo jo. Ara ja estem, com funciona això? Cada tres mesos, ara amb el confinament no hem pogut fer-ho, no? Però abans, i ara tornarem a començar quan puguem, estem fent de cada tres mesos una convivència. Ens passem dos o tres dies junts i veiem com funcionem i és superxulo perquè val que són tres dies, no? Però veus com on no arriba un, arriba l'altre, i quan un està cremat de la canalla arriba l'altre amb energia i se'ls emporta a jugar, i l'altre arriba amb la compra i l'altre ja està escombrant, i al final, no?, ens facilitem els uns als altres i te n'adones, no? Però quan estàs... els vostres habitatges, no? No, ho fem, lloguem una casa o anem a casa d'algú que ens la deixi per uns dies. Convivències. Però t'adones, sí, t'adones de com t'empodera estar junts, no? Que és una paraula que ara es fa servir molt, no? Però de com, igual quan estem cadascú a casa seva, tenim com més dubtes, no? De vols dir que això ens costarà, que això és difícil, però quan estem junts i t'adones, doncs, que rutllen les coses, no? I... Va passar l'any passat, en aquest moment, que estàvem confinats, que sí, vam clar, nosaltres funcionem important. Més o menys en comissions, assemblees, ens veiem, no sé què, cadascú treballa amb l'àrea que sap o que pot, però el fet de no veure'ns i de descol·locar-nos, perquè les realitats de les famílies van canviar també, a lo millor un estava a primera línia en un tema i va haver de desaparèixer per la feina, l'altre... Ha sigut un any dolorós, però ens hem adonat de la fortalesa de que quan falla l'un s'hi posa l'altre, que això només passa quan hi ha un grup, perquè en petit és com amb la soledat, quan la passes sol t'ofegues si no la vols, no? En canvi, quan pots compartir, allò té una altra mirada. Pues ha passat, que ens hem fet més forts, i hem patit molt, eh? Sí. Clar, hem patit molt. Sí, sí, cadascú, perquè jo crec que aquest any tothom ha patit molt a la seva manera, i tothom teníem un paper a la societat i se'ns ha desmuntat d'alguna forma. I com hem pogut, hem anat sent, però la lectura final és aquesta. Bueno, igual que amb la paella, s'hi posa tothom. La lectura final és que si haguéssim estat vivint junts, el confinament hauria sigut molt diferent, no? Imagineu-vos un grup bombolla d'un edifici on tothom pot compartir. Els avis no estan sols. Els avis estan... Bueno, ja sabeu, no? Les notícies... Jo te volia fer una pregunta. Sí. Jo em pregunto perquè no sé. I tant, doncs estem aquí per això. La gent no està escoltant ara, no està veient per el canal. Si vol participar o si vol donar un cop de mà, què tenen que fer?
i tant. L'Arrabal.cat i les xarxes, sí. I ens poden escriure a l'Arrabal@l'Arrabal.cat. Es poden fer soci o poden... Es poden fer avaladors socials, que no han de posar ni un duro. És ben bé per dir, goita, jo aquesta història que estan muntant aquesta gent m'interessa, vull que passi a la meva ciutat o al meu barri o a Catalunya, i hi ha un formulari allà a la web que el pots omplir i només explicites que tu vols donar suport a això, sense donar un duro. Després hi ha el soci col·laborador, que ja participes amb una donació de 100 euros i després tens dret a participar. Sí, et fa soci. I després hi ha el soci habitant. No, llavors hi ha el soci habitant, que som nosaltres, i llavors encara hi ha places per si algú li interessa entrar-hi i entrar en un procés, en un protocol de coneixença i de... Hi ha diverses maneres de poder ajudar. També es poden fer donatius. Sí. Entrant a la pàgina vostra... Pàgina web, sí. L'Arrabal.cat. L'Arrabal.cat. Hi ha l'apartat. I trobareu... Hi ha molta informació a la web. La gent es diu que troba bastant la informació. Quan es comença a construir? Ara a finals d'any, no? Sí, estem ara pendents del permís d'obres, que ja l'hem sol·licitat, i en principi hauríem de començar a l'octubre, a la tardor. Uh-huh. Escolta, i aquesta... La idea... que no m'ho heu explicat encara, la idea embrionària se li va ocórrer a algú que va dir, escolta, podríem fer això. I llavors és el clàssic de, ui, tu estàs boig, o que dius les coses que dius, què estàs comentant. D'on va sortir? De quatre dones que parlàvem, ja havíem anat a veure l'Ajuntament dos anteriors, recordo, crec que hi havia el Nasi Pere Ramon, allò de dir, nosaltres no volem això, no?, quan ens fem grans, però eren xerrades que anaves fent de la Conxita. Què vols dir, nosaltres no volem això? Bueno, perquè eren dones que... No volíem l'envelliment en una residència dictada, no sé què, per molt ben cuidat que estessis, poder, no? Mm-hmm. Però envellir des del protocol de què tocava, de què semblava que tocava ja fa 15 anys o així, estem parlant. Però eren xerrades on n'anàvem parlant, després algú va anar agafant el fil i el va seguir, que va ser la Conxita, la més antiga. Sí, ella va anar a voltar per diferents cohabitatges d'Europa, sí, no? Sí, vam anar a Madrid, que ja hi havia una gent que s'hi va posar el 55 i va ser que van... És un cohabitatge sènior que se'l van currar moltíssim, i això ja fa poder 8 anys que els vam anar a veure. Mm. I llavors, d'altra gent que venia a la millor del món de la salut, que també tenien molt clar, que van ser el Toni i la Raquel, que ells veien moltes realitats amb la seva feina i que no volien que el món s'acabés així, diguéssim. Van ser des de diferents coses que es van ajuntar bastant a la Ítaca. És que és un dels nostres valors, també, la mort digna. On te portaven els fills els uns, on hi havia la fundadora d'aquesta escola que havia fet ja aquest camí, que havien fet les més grans, i va cohesionar la idea amb una voluntat, però no érem amics que se'n van a viure o gent que ja ens coneix, sí que ens coneixia més o menys perquè l'escola va fer bastant de nucli, però no tothom és de l'escola tampoc. I és un d'aquests que em vas parlant, d'aquestes coses, quan ja amb la gent ens trobem, que és això que hem trobat a faltar aquest any, i vas parlant de coses i al final dius, ei, amb això ens hi hem de posar, no? Però sí, potser parlaria de 15 anys enrere, el primer fil aquest que dius tu de l'embrió, no? I creieu que és un model d'habitatge de futur? I tant. I tant. Sí. I tant, jo crec que sí. Una de les resistències que vam tenir amb el confinament, justament, perquè el crèdit que hem d'anar a demanar, que el pagarem amb aquest lloguer que deia ella, que és COP57, i per les institucions i pel comú, vam dir, hi havia persones a dintre que algunes pensaven que potser no era el moment, perquè hi havia tantes necessitats d'atendre que no ens podria ajudar ningú a aixecar això. Mm. Però, en canvi, també sentíem que... Això que deia la Maria, que era el que ens sostenia, que si nosaltres aquesta casa la tinguéssim feta, podríem estar sostenint més coses del barri, estaríem tots molt millor, que per tant és bondat pel futur, en pandèmia o sense. La pandèmia ens ha fet veure que més. I per tant, amb la nostra fórmula, que és nostra, que és la que ens veiem capaços de sostenir, amb la que sigui cadascú que s'hi posi, hi ha moltes millors maneres de viure que aquesta manera de viure d'esquena i trobar que el veí s'ha mort fa 3 dies i tot això que ens passa, no? Uh-huh. Llavors, com a mínim, una mirada més propera, amb la fórmula que sigui, sempre és millor. I nosaltres tenim aquesta, que veurem com anirà sortint. Esperem que sí. Miquel. No, és que jo, quan us escolto, jo no m'hi ficaré, ja us avanço que jo no m'hi ficaré, però la idea és que jo crec que té molt futur. És a dir...
Tu quan escoltes les notícies, escoltes desnonaments, escoltes... Hòstia, no anem a l'hora, no. No és això la societat que volem. Uh-huh. O sigui, si tenim un desnonament és perquè hi ha hagut alguna cosa prèvia que no hem fet prou bé, uh-huh. o no hem sabut donar prou de gent ni les condicions de treball prou dignes... Alguna cosa del sistema ens està fallant perquè l'últim pas sigui que la gent l'hagi de fer fora de casa. Sí, sí. Uh-huh. Si això és una manera d'evitar-ho, hòstia, explotem al màxim, perquè és una altra manera de veure-ho, és una altra manera que això ja no sigui tan privatiu, que sigui el món interior, sinó que, ostres, jo com a individu em sento part d'un col·lectiu i faig projectes d'aquest tipus, però és que això és el mateix que està passant amb les cooperatives de consum. No deixen de ser un altre tipus de cooperativa. Mirar-ho des d'un altre cantó i posar-hi. És esperançador, no?, que estan sortint aquests sistemes d'organitzar-se. I dona una mica de llum, ostres. És la capacitat de l'individu de poder pertànyer a algú que se senti seu. Perquè tot això altre, és que a mi, per moltes bones publicitats que em faci el BBVA o el Banc de Sabadell, a mi no m'aporta com a persona. Clar. No? La PAC, també podríem parlar de la PAC, no? De la feina que està fent. Els individus en som responsables i també responsables, en tots els sentits. Per tant, és engrescador, clar que sí, perquè et fa pertànyer a un comú. L'altre no és pertànyer al comú, és pagar o no pagar. Si no, no tens comú. Quan tu sents notícies a la tele, allà on sigui, a la ràdio, als diaris, on sigui, que amb una persona que ha viscut un grapat d'anys en una casa, la treuen fora de perquè no ha pogut fer front a una quota durant 3 mesos, hòstia. Alguna cosa hem de canviar, perquè no anem a l'hora. Sí. El nostre barri mateix, que veiem la realitat de cada dia, amb la gent que ha vingut de fora, la gent gran, jo estic segura que si al barri hi haguessin 3 cohabitatges... alguns desnonaments d'aquests, a part del tema polític o social que tinguin, l'endemà tindrien casa. Nosaltres ara no podem, perquè no podrem, potser algunes famílies no ens podrem quedar, perquè ens sortiran més car com a prototipo. Però si n'hi ha 3, sempre hi ha un pis per a alguna persona d'aquestes. Hem d'acabar. Aquest és el futur. Has dit, l'adreça és l'arrabal? Sí, l'arrabal.cat. Moltes gràcies per ser avui a la tertúlia. Un nou model de vida, més de present que de futur, podríem dir. Enhorabona pel projecte, per la idea, i gràcies a vosaltres per ser a la tertúlia, els nostres tertulians habituals. També tornem aquí, a Canal Taronja, Ràdio Manresa. Adéu-siau.